Bé, mira, hem pensat que seria bo tenir qualsevol ajuda possible. Què pots fer per nosaltres? Què fas si se't mor un fill? Què fas? I heu descobert alguna cosa, els teus amics i tu? Jo a vegades m'imagino coses, saps? Com quan vas a parlar amb el jefe, em poso davant del mirall i assajo les cares que faré. Però estic boja, no? Jo crec que hi ha molta gent que ho fa. Segur que sí. És molt interessant. Escolta, et faria res que vingués un expert de la policia per col·laborar amb tu? Perfecte, doncs dona'm el teu nom i l'adreça. Ara en aquell despatx m'estava imaginant què passaria No si... hi has de pensar en això. Gràcies, noi. D'aquí una estona es tindràs aquí. Té, és un xaval d'uns 15 anys. Que enviïn un cotxe a aquesta adreça i que parlin amb ell. No crec que traguem res, però s'ha de comprovar. A mi només queden 3 minuts. Laura, sisplau. Jo vull No mirar. miris. Jo vull mirar-lo, jo estaré aquí mirant-lo. D'acord, no t'ho puc impedir, però no em sembla una bona idea. Ja estic acostumada a estar sola. Sempre he estat sola. La meva mare viu al poble. Bé, sempre he estat sola fins que va néixer el nen. Ara ja no, perquè és un nen. No et deixa temps per res, però... Ara, perquè el veuen així quietet i dormint, però si estigués despert no pararia amunt i avall, amunt i avall, amunt i avall. Laura, sisplau. Però si els calaixos els he de tenir amb cortins lligats perquè no els obri, perquè tot ho toca. I els endolls encara els he de tenir tapats perquè allà on veu un forat i posa el dit. A casa hi ha un balcó i hem hagut de posar un baldonet perquè no hi arribi, perquè si deixo la porta oberta ja el tinc a fora llançant totes les coses al carrer. Si les pinces d'estendre 3 o 4 vegades les he hagut d'anar a buscar. I no s'enfila, no. Però vés a saber perquè aquest és molt capaç. Si abans de l'any ja caminava. Déu meu, alguna cosa li deuen haver donat, perquè si no, no estaria així d'aquí. 3, 2, 1... Laura! Què? No miris, fes-me I tant que ho miraré, i tant que ho miraré. Quan arribi al final, tanca els ulls. No, els tancaré, els tancaré, els tancaré, els tancaré. No, meu, no. Laura, t'havia dit que no miressis. No!